Són imatges d'Escaladas Moro a Sant Antoni de Portmany, un diumenge de sol, tant a Eivissa com també a Formentera, però amb vent de ponent i llevets entre 20 i 30 km per hora, que això sí, no feia que els turistes i residents no gaudissin de la platja i també de la mà, perquè són molts que s'han acostat a la platja vorera de mà per gaudir d'aquest temps, podríem dir, encara estiuant. Va vespre estiuant, que sobretot a Eivissa i Formentera i també a punts de Mallorca, que ha estat allà on ha pujat més la temperatura, però això sí, a Menorca i també a punts del nord de Mallorca quedaven un poquet més frenades. A partir de demà remunta la temperatura i ens esperen com a mínim 48 hores de temps, podríem dir, tranquil i agradable. I així ha estat també el dia d'avui a Mallorca i també a Menorca, perquè no per tot han tingut aquest ambient assolellat com ha passat a Eivissa i a Formentera. Veiem aquestes fotografies. En aquest cas, començarem amb imatges d'avui de matí. Així començava el dia a la badia de Palma, amb cel estirat, però com comentàvem, sobretot a Menorca, avui de matí teníem bastant de nuvolats baixos. De tota manera, bona part de la de matinada ha estat ja ben destapat i això ha fet que la temperatura nocturna hagi baixat fins als 13 a 16 graus. Això suposa entre 4 i 5 graus la més baixa que ahir a totes les illes. També s'han vist núvols, sobretot a punts del nord de Mallorca i el llevant de Castilla. En principi creixien poquet, però sí que a les hores centrals del dia teníem més nuvolades, més espesses, sobretot que se concentraven en el llevant de Mallorca i també a punts del sud. Ja veig com estava aquest paisatge de Mondragó amb aquests núvols, que fins i tot tenien la base ben grisenca. A la badia, en aquest cas, Solla, també veiem com teníem petites nuvolades i encara restes de mà a mà al nord de Mallorca i també, sobretot, a Menorca. Això sí, la tramuntana ha bufat amb manco força que no. I de fet, teníem aquestes temperatures màximes que pujaven fins als 27 i 28 graus en molts casos. Repassam aquestes temperatures perquè no per tot han tingut aquestes màximes tan elevades. Per exemple, Sant Lluís només 24, contrasta amb Sant Francesc a Formentera amb aquests 28 graus, 27 en el cas de Mol, 28 a Pollença, Son Cervera, 26 a Palma, 27 també en el cas de Sant Antoni de Portmany o 27 també a Serenal d'en Castell. Repassam més coses. En aquest cas ja veiem les aniguades que teníem a primeres hores del matí, sobretot a Menorca, després s'han anat desfent així com passaven les hores i sí que en quedaven a punts del llevant de Mallorca en conjunt. Ja són història, s'imposa l'anticicló una vegada més aquí a les illes, de moment com a mínim 48 hores. L'anticicló, precisament, el podem veure ja en aquest mapa isopàric. Demà el vent ja serà de sud arreu de l'arxipèlag, sobretot s'imposarà aquest vent de llevets i en conjunt domini del temps estirat. Ara bé, vos comptem aquesta previsió per demà perquè tenim això, una petita novetat, perquè no per tot tindrem aquest domini del sol. El dematí a Menorca sí que en farà de sol, però a partir del migdia tornarà a créixer aquests núvols baixos que deixaran el cel mig ennuvolat. De tota manera, la temperatura pujarà 27-28 graus de màxima. El dematí de prest encara podríem tenir un poquet de vent de mestral, però ràpidament s'imposarà ja aquest vent de llevets. En el cas de Mallorca també un dematí que hi podria haver-hi qualque boira, primeres hores del dematí se desfarà, quedarà un dematí assolellat i també a les hores centrals del dia podrien créixer aquests núvols. Preferentment al nord i nord-est de Mallorca és allà on podrien tenir novament aquests cúmuls. A la resta molt de sol i la temperatura que també puja, no tant la mínima perquè la matinada serà freda, mínima s'entorn dels 15 a 17 graus en conjunt, segurament a bandes més fredes com Campos o també la Serra Tramuntana fins i tot podrien ser de 13-14 graus, però sí que les màximes ja s'acostaran als 30 graus, bàsicament a la meitat nord d'aquesta illa, i és que el vent de llevets farà que de cada vegada s'encalentesqui més, sobretot al nord de l'illa. Aquí el llevets podria bufar en cops moderats, sobretot a punts del ponent de Mallorca. Eivissa i Formentera, domini del sol, en tot cas el cap vespre qualque nuvolada alta, en conjunt també temps agradable. Novament, ventós amb cops de llevets que seran moderats, també tindríem temperatures entorn dels 28 i fins i tot podríem fregar els 30 graus al nord d'Eivissa.
I ja repassam aquesta previsió marítima per demà, que ens indica vent del sud-est amb de llebeig de força 2 a 3 cap al nord. En calma bastant la situació marítima a Menorca, però en canvi sí que tindrem vent moderat a Eivissa, Formentera, punts de Mallorca. En conjunt a tota aquesta àrea podríem arribar a cops màxims de força 4. Situació marítima que estaria marcada per maró generalitzada, ones entre els 50 i 80 centímetres. Pensam que allà on se mourà un poc més serà en aquest sector del nord d'Eivissa i també a punts del ponent de Mallorca. I repassam la previsió pels pròxims dies. Dimarts tindrem un dia tranquil, fins i tot la temperatura podria remuntar un peleu més, no gaire, però sí que sobretot a les hores centrals del dia faria més calor. Podríem arribar a aquests 30 graus, fins tot superar-los. Un dia de molt de sol, novament podrien créixer petits núvols a Mallorca i també a Menorca. I dimecres comença la tardor i avui començarem amb un temps, podríem dir, típicament de tardor, perquè la temperatura baixarà de manera sobtada. Serà el més destacable, aquesta baixada del termòmetre, perquè podria baixar entre 3 i 7 graus, sobretot allà on baixarà més, de moment és cap al nord de Mallorca, que aquest dia serà allà on la temperatura pujarà més, segurament podria baixar aquests 6-7 graus de dimarts a dimecres. També baixaria i faria fresca, fins i tot en el cas de Menorca. A més d'això, també xerraríem d'aquesta ennigulades que ja serien més esponeroses, podrien xerrar de qualque ruixada. En principi no són molta cosa, tampoc no serien generals, sinó que serien localitzades i en principi més freqüents en el cas de Mallorca de matí i també migdia. Després del cap vespre pareix ser que seria més tranquil. Dijous encara no acabarà de fer net, encara també tindríem possibilitat de veure qualque petita ruixada a Mallorca i també a Menorca. La temperatura seguiria a la banda baixa, segurament dijous, la matinada de dimecres de dijous també seria freda. I per acabar, vos deixam amb fotografies. Espero que les gaudiu. Que vagi bé. Adéu.